Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, sóc Òscar Piera Bertomeu, vaig néixer a Benissa, a la Marina Alta, un 20 de maig de 1988. Actualment sóc soci cooperativista de la cooperativa valenciana 310. En ella ens dediquem sobretot a la comunicació audiovisual, especialitzats en el sector cultural. Molt bé, Òscar, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I bé, com vas parlant, no? Tu eres, podem dir, també l'impulsor de la iniciativa 310, però òbviament per entendre això cal, com fem en este programa sempre, espigolar un poc en la vida del nostre convidat. Fem un viatge en el temps cap a... Sospite que seria a principis del 2000, no? Quan comença la teua inquietud, en... d'una banda el valencianisme, d'altra banda el que seria també el món de la música en valencià, que en definitiva era l'espai de socialització en eixa generació. Sí, un poc la meva inquietud naix quan tenia 15-16 anys i res de... En buscant en internet i parlant en uns i en altres, i n'hi havia en l'institut, n'hi havia en aquella temporada moltes vagues i demés, i veure eixe moviment cultural, eixe moviment un poc social, em vaig veure interessat i vaig voler incidir més en el que era, per això, els moviments socials i l'associacionisme que n'hi havia en aquella època en Benissa. Bueno, en Benissa, i més que en Benissa, en la Marina Alta. Has parlat, no, d'internet com a centre de socialització. Jo sospite que durant tota la conversa parlarem d'internet. L'internet d'aquella època, que no tenia res a veure amb l'actual, Facebook no existia. Quins espais de socialització teníeu? Eren els famosos blogs aquells on escrivia gent com Vidal, o era... En aquella època, el primer que vaig tocar jo d'internet, així un poc polític i demés, va ser Valencianisme, el portal, i també RACO Català. Eren dos espais, pues, això, que la gent discutia, podies informar-te i demés. I un poquet també de blogs valencians, pues això, el Cadafal estava per ahí, Toni de l'Hostal estava per ahí també, la gent d'Orxata també es movia... Clar, i molts blogs d'aquella Lucrecia de Borja, també, tot això mundillo. És la gent que faria després la cabota, també gent que en alguna etapa de lletra ferita ha estat per ahir. Has comentat valencianisme.com i RACO Català, jo eren fòrums d'internet, és a dir, l'autèntica prehistòria, comunicativament parlant. Avui en dia els fòrums pràcticament estan morts. Sí, bueno, i també, pues, 20, en aquella època també, el Fotolog, tot allò, no? Però sí, a nivell d'actualitat i a nivell de política eren els fòrums. I allà vaig conèixer a molta gent que posteriorment he anat trobant-me tant com a activista com a també com a treballador o com a en el sector cultural, diguem. Efectivament, o sigui, com hem parlat abans, en dins d'eixe mundillo el que era el major centre de socialització era la música en valencià, i també has esmentat una cosa que és l'activisme polític. En este cas, tot això se tradueix en l'Assemblea de Joves de Benissa, que no sé exactament en quin any la crearíeu. Doncs si, no sabria dir-te, pel 2005, 2000, per ahí, pels primers anys del 2000, 2004, no sabria dir exactament,
Però sí que és veritat que això, veiem fòrums i demés, vaig passar per una de les activitats que feia a Maulets a Xàbia. A partir d'ahir vas conèixer a tota la gent de l'Assemblea de Xàbia, de Maulets de Xàbia i demés, i vam decidir formar una assemblea de joves junt amb els meus amics a Benissa, i després esdevindria ja algo més intergeneracional. Passava de quatre amics a fer-ho públic, i molta gent més major que nosaltres o més xicoteta s'anava unint, i un poc va ser la dinamització dels joves del poble. Van començar fent activitats i algunes d'elles es van transformar en mítiques. Per exemple, van fer el que li dèiem el circuit de música en valencià. El circuit de música en valencià eren com quatre caps de setmana del mes de setembre, i cada setmana venia un grup a tocar al nostre poble, i això van fer tres o quatre circuits. El primer circuit crec que va vindre Cesc Freixas, va vindre Pau Alabajos, van vindre Escapolits, que eren de Cal, van vindre Escarabats, van vindre molts grups que ja no existeixen i que estaven que començaven per la zona a sonar i a juntar-se. Escalissai també, i vam tindre això bastant públic, perquè en aquella entonces no n'hi havia una excessiva aglomeració de concerts, al contrari, era el que buscàvem un poc, que vinguera i que se sentirà la música en valencià. Has esmentat a Cesc Freixas, en aquella època era un fixe dels concerts en València, jo crec que tenia quasi més bolos a ser que allà. Cesc Freixas va ser, sí, va ser impressionant. La militància de Cesc Freixas és innegable. Ell, me'n recordo el primer any que va vindre barata, o sea, va vindre gratis des de Catalunya, es va pagar ell l'autobús o el tren, que ja no me'n recorde, i allí no sabien si vindria molta gent, i de les entrades que vam arreplegar i els discos que va vendre ell, va ser com es va finançar la vetllada, i va estar molt bé perquè va ser un èxit. Allí cabien unes 120 persones i tots, absolutament tots, li vam comprar CDs, o sigui que jo crec que va anar bé, però vamos, ell vindre-se'n a Benissa, a la Marina Alta, que ja és província d'Alacant, des d'allà a Barcelona, ell sol és amb la guitarra i sense saber a veure els xicons estos que m'han contactat per correu electrònic, a saber si estan allí o... Saps? És molt atrevit, no? Parlem també un poc del model del que és l'Assemblea de Joves. Has parlat, això va començar, entenc que éreu els amics de quadrilla de l'institut, però és una cosa que va créixer. Si podem explicar un poc com se fa créixer un nucli del que siga? Sí, la veritat és que en l'ajuda també dels companys d'Acció Cultural, que tenien en aquell entonces un casal, nosaltres fèiem també moltes activitats allí, i això, érem un nucli independent que també col·laboràvem, i alguns de nosaltres érem de Maulets, de lo que és el nucli comarcal de Maulets, i en aquell entonces nosaltres anàvem molt per lliure, i el que fèiem era com crear assemblees de joves per pobles, perquè nosaltres en la Marina Alta el transport és molt, molt deficitari. Llavors, reunir-se en Dénia, persones de Pego, persones de Calp, persones de Benissa o Ondara, això era increïble, o t'havien de portar, o tenies que tindre un vehicle, o el transport públic, això era inexistent i ni ho pensaven. Llavors nosaltres, un poc anant per lliure, el que vam fer és el sistema d'assemblees de joves directament de la Catgell. O sea, si no m'enganye, Maulets en aquella temporada eren nuclis de Maulets de comarca. I nosaltres vam veure que era impossible comarcalitzar això, i vam tirar pel dret, i va eixir l'Assemblea de Joves de Xàbia, va eixir l'Assemblea de Joves de Pedreguer, la de Pego, la de Poblenou, la de Benissa, i la veritat és que després la gent de Teulà anava a Poblenou, anava a Benissa, la gent de Senilla venia a Benissa. Vull dir que
Vam, d'alguna manera, ens vam avançar un poc al nostre temps i vam agafar el model de, que no existia en cap ponència, i vam agafar el model de la CGI i el vam introduir a la nostra comarca. És curiós el que comentes, perquè, clar, això és l'època en què, diguem, d'una banda estava CGI, d'altra banda estava Maulets. Maulets, en la generació de la gent del finals dels 80, això és Quico Miralles. I vull dir, i és el que has dit, no? O sigui, normalment quan alguna cosa era assemblea de joves d'algo és perquè eren de l'altra cosa, que era la coordinadora que hi ha a CGI. Sí, nosaltres la veritat és que anàvem molt per lliure. Molt, molt, molt per lliure. Nosaltres fem sobretot això, accions més culturals, més esdeveniments culturals, i no érem molt habituals de meses, d'assemblees nacionals i de més. Nosaltres anàvem fent les nostres coses, fem d'agitació dels pobles, perquè al final un poble com Benissa, que té 10.000 habitants, si no solen tindre una política molt activa amb els joves. Normalment el que fan és potenciar els esports, potenciar l'escola de música i ja està. Entonces veiem que faltava algo més i omplirem eixe buit. El tema és que després va anar ampliant-se la base i molta gent després ha acabat en diferents llocs, però els motivava en aquell entonces que n'hi haguera una assemblea, una reunió de gent jove proactiva i que fera coses. I això era bastant atractiu per a molta gent. Heu dit que políticament no éreu massa actius, en el sentit, com a mínim, de política orgànica. Entenc que el nucli fort de les vostres activitats són activitats culturals / lúdiques, per entendre'ns. Pràcticament, sí. Després vam anar creixent i Acció Cultural va anar desfent-se dels casals, i nosaltres vam, en tot el morro del món, vam agafar i vam fer un casal popular del nostre poble. Enmig del poble vam llogar un local i vam fer el nostre casal, i allà sí que ja érem un poc més majors, i sí que, aprofitant la ubicació en el mig del poble, sí que vam fer moltes campanyes. Per exemple, una molt, molt reconeguda va ser contra les retallades. Vam fer costat en els mestres, en els professors, contra les retallades sanitàries, que per primera volta, almenys al nostre poble, estaven com organitzats i tenien una certa consciència. Jo no havia vist des del poble, ja et dic, des del meu poble, comarca, no havia vist al sector educatiu molt organitzat, i en el tema de les retallades sí que vam poder veure com sí que n'hi havia molta gent, i la veritat és que el casal passava al mercat del poble, tot el món passava per allí, i fèiem unes activitats rotllos pancartes contra les retallades, que te les podies fer tu mateix, per exemple, me'n recordo d'aquesta activitat, i vam acabar, jo que sé, en 500 pancartes per tot el poble, repartides i penjades en el balcó. Vull dir que va ser una acció, va ser un poble, ja et dic, que mai s'havia fet, i l'únic activisme que hi havia, que recordava en el poble, era contra la mili, els anarquistes contra la mili, i després el RUNAR, que era el col·lectiu ecologista pel tema de la construcció i de més. Clar, estem parlant d'un tipus d'activitats que, per entendre's, que el GEI és Esquerra Independentista, però realment, pel que estàs comentant, el perfil d'activitats era prou transversal. Sí, nosaltres sempre hem volgut ser transversals, i de fet, si vols avancem un poquet més en la història, i el casal popular, la gent de, alguna gent d'Acció Cultural, la gent del RUNAR, la gent activista de feia molts anys, van preparar un manifest que era Reiniciem el poble, i a partir d'un manifest comú i d'unes trobades en una sèrie de personalitats del poble, vam aconseguir per primera volta també en la història d'escarar a un centenar, 150 persones del poble que volien una alternativa al Partit Popular al poble. Allò va ser una fita supergegant, perquè antes al poble no, ningú es descarava
són els quatre radicals del Runar que anaven en contra del camp de golf, i vam aconseguir eixamplar el que és la base social del poble per crear un manifest que era Reiniciem el Poble, que després esdevindria Reiniciem Benissa. Hem avançat prou en el temps, hem arribat a les confluències de Podem. Bueno, o anterior. La veritat és que el que comenté, nosaltres sempre hem tingut molta enveja sana a altres pobles més grans que sí que han tingut col·lectius polítics més estables. I nosaltres en Benissa no teníem aquesta possibilitat i la veritat és que érem els joves, però que no veiem aquest tracte de gent per damunt que s'implicara en la política. I en aquell entonces nosaltres érem molt més de les candidatures d'Unitat Popular, però de les CUP. Però Podemos, el que va fer que no volien presentar-se en els pobles, el que van fer també unes candidatures, que ells també les dien candidatures d'Unitat Popular, que eren pues, tot allò de l'en comú, de no sé qui, València en comú, no sé què en comú. I nosaltres, que no en aquell entonces no estàvem necessàriament vinculats a Podem, vam tirar per inventar-nos un nom, i era Reiniciem. I va eixir Reiniciem Canals, i va eixir Reiniciem Carcaixet, va eixir Reiniciem Benissa, va eixir Reiniciem Xàbia. De sobte van eixir unes candidatures d'Unitat Popular de gent que estàvem en l'esquerra independentista, que havíem pogut eixamplar un poc la base social del nostre poble i que ens animàvem un poc en l'empenta eixa, no? De canvi del 15M i tal, de presentar-nos. Hem avançat massa en el temps, clar, per a entendre com l'esquerra independentista, diguem, aconsegueix un nivell de força i de convocatòria social important en una sèrie de localitats, perquè no és només Benissa, si estem, entre cometes, agafant Benissa com a estudi. Per a entendre tot això, òbviament, també cal entendre totes les lluites col·lectives que hi ha i tota la gent que se socialitza políticament en un context determinat. No hem parlat de la teva etapa universitària, que és Facultat de Dret, una volta més el nom de Quico Miralles per allà, i suposa que tu acabaris pel CPC o en eixa òrbita. Sí, la veritat és que parlàvem un poc de Maulets i de la KG i un poc la unió aquesta finalment en Arran. I també vam viure la unió d'Alternativa Estel i la coordinadora d'estudiants dels Països Catalans, que era la CPC i ara després el CPC. Uh-huh. El concert aquell en Sueca. El mític concert de Sueca i el que comenta és precisament això, que nosaltres una vegada més anàvem per lliures, nosaltres érem el CPC de Tarongers, i anàvem un poquet per lliures, tampoc ens fixàvem massa, teníem unes mires molt locals d'intentar veure què és el que passava al nostre entorn i intentar millorar-lo. I si vols, tornem arrere, perquè també està, després del circuit de música en valencià, una cosa molt bonica que vam fer i després per entendre 3-10, una cosa que vam fer després del circuit va ser inventar-nos el Festaborigen. El Festaborigen era un festival de música lliure inspirats totalment en lo que és la ideologia d'Orxata Sound System, del fes-ho tu mateix, del Creative Commons, de les llicències lliures, empapats de tot aquest discurs d'Orxata, nosaltres vam dir, i per què no fem l'únic festival de música lliure no ja del País Valencià, sinó crec que n'hi havia uno en Andalusia i este. I va ser molt bonic, la veritat. El Festaborigen ho vam vendre i volíem que fora un relleu de lo que anteriorment era l'Almadrà Barroc en els poblets i posteriorment va ser el Rock a la Mar a Dénia. Rock a la Mar a Dénia, que crec que és l'any que estava protobloc Compromís, o sigui, el bloc en el govern, i feren com... Crec que fou un dels primers festivals, com a mínim, al sud de música en valencià, perquè era el principi, com a mínim, dels primers institucionals. Sí, l'Almadrà Barroc el van censurar i després Dénia va agafar el testic i també el van censurar. I nosaltres vam agafar el testimoni, millor dit, però clar, nosaltres vam agafar el testimoni sense ser institucional i amb un govern del PP, que en aquell entonces igual portava 18 anys.
Entonces, no sabíem molt bé el que era allò, i uns xavals organitzats que volen fer un concert, per què no? Però conforme van anar donant-se compte un poc de la ideologia o dels valors que aportàvem, no els va interessar i en seguida ens van tallar les ales apenes van poder. Crec que el Festa Borgem no va arribar a 5 edicions, van fer 3 o 4 edicions. Crec que en l'última edició ja anàvem a fer 2 dies, o sigui, ja van fer 2 dies de festival. O sigui, que estava com formant-se un festival ja gran. Va ser una via de finançament bestial per a poder fer activitats posteriorment arreu de la comarca. Roc a la Mar, si no m'equivoco, això seria 2006, 2005 o per ahir, per la qual cosa estem parlant que el Festa Borgem és de finals de la dècada del 2000 estrictes. Sí, no sabria dir-te ara l'any, però sí, per a 2010 o més. 2000, per ahir. Molta gent movia l'Assemblea de Joves de Benissa. Molta gent movia, què refereixes, als concerts o quanta gent hi havia? Sí, quanta gent era sòcia en el poble, quanta gent podria... Doncs el grup així més actiu seríem 8 o 9 i en el Casal Popular, en la màxima esplendor, vam arribar a ser 100 socis pagant quota per a que existira el Casal Popular. D'una franja d'edat que entenc jo que estaria compresa entre, posen per cas, els 15 i els 30. Sí, no, en el Casal Popular n'hi havia una hasta 40. Molta gent que sí que, per lo menos secretament, sí que pagava la seva quota de, bueno, m'interessa que estigueu allí, em pareix bé que estigueu allí, vos fas la quota i no aparec per res, però bueno, que sàpigueu que estic interessant en que això existisca d'alguna manera. Això sona molt misteriós, eh? Sí, sí, sí. És que és el poble. El poble, pensar i dir el que penses, és, a voltes no és tan fàcil, eh? Perquè jo me'n recordo de bulos de ostres, és que Òscar va per ahí cremant banderes d'Espanya, no sé què, és un radical. Que és mentira. Però que la gent en seguida, apenes que podies... et tachava d'això, de radical, de què tal... I entonces era una preocupació, és una preocupació, bueno, exigeixen, penso jo, una preocupació real de la gent que està en els pobles de dir el que pensa o de militar en diferents llocs per això, per un poc, perquè les dinàmiques dels pobles són molt conservadores. És curiós. Per això és interessant saber també quanta gent mobilitzava, perquè estem parlant d'un grup d'amics d'un institut que crea una assemblea que al final pot arribar a simpatitzar unes 100 persones activament i que quan fan una protesta d'un tema transversal com pugui ser unes retallades mouen a molta més. En aquell entorn també estaven agermanats en Joves d'Ontinyent, els Joves Meruts, que també fem moltes coses, la gent de Plec d'Esports, així València també, i la veritat és que va ser una època molt interessant. I arrel un poc que parlaves de l'etapa universitària, jo me'n vinc a València a estudiar dret i conec a més gent encara pels moviments socials, tenia moltíssims contactes en la gent dels grups, perquè havien vingut als circuits, perquè havien vingut als Festa Borgem, i dic, per què no creé un bloc de música valenciana? Perquè la meva idea també era, quan van crear 3-10, era de no parlar soles de la música en valencià, agafar tota la música que es feia així i posar-la en el mateix pot, perquè veia que n'hi havien com nichos de gent que parlava d'indi o els periòdics parlaven de grups com l'Habitació Roja, com 12 Dolls o coses així, i gent i de grups indis, vamos, que passaven per així i de més, però la música en valencià pues no, la música en valencià pues no eixia en aquest radar. Llavors, 3-10 el que naix és per agafar tota aquesta gent i posar-la al mateix nivell, posar la gent que està fent el hip-hop, per exemple, Nach,
en Alacant, en aquell entonces, o a Espencat, o el que dient de l'habitació roja i demés, i posar-la en una mateixa web. Una vegada més estem parlant de transversalitat. Sí, la nostra idea era eixa, que coexistira tota la música. Nosaltres escrivíem en valencià, però que tota la música estiguera al mateix nivell. Una vegada més t'has avançat a l'estronès, reprendrem el fil de 3-10. Per acabar de comprendre-ho tot, també cal parlar de les mobilitzacions de Bolonya, que és, diguem, la gran efervescència que te trobaries en la teva etapa universitària. Sí. A nivell de... Els meus pares no estan molt contents en que no acabara la carrera, però sí que va ser una verdadera experiència lo de vindre a viure a València i de viure aquesta època universitària, pel tema de que estàvem parlant dels contactes, de tot el que vam viure. En aquell entonces, nosaltres era la lluita contra Bolonya es va pegar de cap. El CEPES estava superben organitzat, estàvem en els ADRs, estàvem en les juntes, en els claustres, i veient que des d'Europa anaven a carregar-se la universitat, anaven a privatitzar-ho encara més, com així ha sigut. I nosaltres allí, la veritat és que va ser una pèrdua, o sigui, després de que s'aplicara a Bolonya, va ser molt decepcionant per al moviment. Ens va fer parar, no?, d'alguna manera, i intentar aquest fracàs assimilar-lo. Perquè, ja et dic, va ser algo molt bestial, molt xulo de viure. Vam ocupar els halls de les facultats i vam estar allí convivint i vam fer allí un col·lectiu enorme contra la lluita per Bolonya, que nosaltres, molta gent ja era que estava acabant la carrera i estàvem lluitant pels que estan ara, que era lo millor, no? Que al final nosaltres ja estàvem allí i ja anàvem a acabar en el pla antic i estàvem lluitant pel futur, mai millor dit, de la joventut. També és important la lluita de Bolonya, una vegada més, font transversal. Ahir sí que el paper de la CPC, que és, crec, el record històric de claustrals de l'esquerra independentista, és d'eixa època, que també és una època en què el BEA anava cap amunt. És una cosa que més o menys tenia capacitat de liderar el CPC, o com a mínim d'estar de co-liderar, diguem, però era una iniciativa totalment transversal i, de fet, les mobilitzacions de Bolonya anaven en un nom tapadora, per dir-ho d'alguna manera, en un nom paraigua per a tots. Va ser... És que nosaltres a nivell de CPC teníem gent molt potent, gent molt treballadora, que ja et dic, els plans d'estudi, nosaltres esmenant plans d'estudi, o sigui, tu eres un estudiant, tens 18, 20 anys, estàs en la universitat, lo normal és anar a fer-te birres en els amics, anar-te'n de festa. Nosaltres estàvem esmenant plans d'estudi de la universitat i pegant-nos contra gent, o sigui, pegant-nos intel·lectualment, no, contra gent de 50, de 60 anys que estava de professora i de més. Doncs era com... Uf. Pots dir noms de la gent potent d'aquesta generació? És que me'n deixaria. No sé. És que com han passat tants anys, no sé, aquesta gent a voltes, no sé com pega per ahir, però sí, has parlat també de Francesc Miralles, Marc Torner també, era increïble, i n'hi ha molta, molta gent que això, que treballant després m'ha trobat també. Anem a fer un poc de recapitulació de tota aquesta experiència, que portem vora mitja hora parlant de l'efervescència del tot el mundillo, diguem, anem a dir-li nacionalista com a nom paraigua en aquesta època. Estem parlant d'assemblees de joves que apareixien en llocs i que tenien certa força orgànica, maulets, diguem, que se podia permetre el luxe de tindre assemblees locals en llocs on tradicionalment eren comarcals, el CPC en un record històric de clausals, i ese creixement, diguem, se fa en paral·lel al que podria ser el BEA o que podrien ser altres col·lectius que, a lo millor, entre cometes, podrien considerar-se rivals. També la Catxella estava relativament forta en aquesta època, més forta que mai. Què queda d'això? És interessant perquè és un debat, no?, que a voltes quan
quan es juntem la gent que o prenem algun cafè o això, la gent que estàvem allí, ja teníem aquesta preocupació, que és quan acabem la universitat, què anem a fer? Quina lluita o quina casa va acollir-nos? I no n'hi ha cap casa, és que, i encara no n'hi ha cap casa que puga acollir tota aquesta energia i tota aquesta militància. Alguna gent sí que s'ha anat a compromís, sí que se'n va a compromís, molta gent se'n va a casa, simplement se'n va a casa, o a les associacions culturals dels pobles, o sectorial, a nivell de sindicat, intersindical i demés. En aquell cas, nosaltres, un poc, el que vam fer va ser el vot un poc atrevit i molt discutit. Vam fer el vot d'anar a Podem. Després del 15M, a València estava molt fort Podemos. Sí, però diguem abans de Podem, i això crec que encara és l'època universitària, hi ha una... Jo crec que ja se pot parlar, no? Què fon o què no fon la X valenciana? Hòstia, la X valenciana. Això va ser... Claro. Mira, ni me'n recordava. No, t'has informat bé. La X valenciana va ser un mal de cap. Va ser un mal de cap enorme que ens va produir això. El que volíem fer nosaltres en la X valenciana era com fer una unió de tota la gent jove i mobilitzar a la gent jove independentment del seu signe polític. Bueno, evidentment a nivell d'esquerra, no? Però com transformar i unir i fer un moviment juvenil potent. Me'n recorde aquella foto en la plaça de la Verge, tots amb banderes de colors. No tenien signe polític ni significat, eren banderes de colors, i vam llegir el manifest de maig tip mític. I res, al final no va, sí que vam fer algun parell d'accions, però no va quallar pel tema de que cada un estava en el seu partit, cada un estava en el seu bé, no estava, i finalment es va diluir. Crec que això és abans del 15M o per ahir estaria, i al final és com que es va diluir en altres coses. Sí, crec que és post 15M, el manifest de maig, perquè de fet crec que és manifest de maig a finals de maig. Mira si m'he informat, jo crec que si se busquen les clavegueres d'internet encara es troba. Era a finals de maig perquè, diguem, no donava temps a més, vull dir, crec que ja havia esclatat el 15M. Segueix el mateix any. I per comentar-ho també, o la primavera valenciana. Pot ser. I per comentar-ho també, has comentat, la gent estava a gust en els seus partits. Hi havia Esquerra Unida, hi havia Protocompromís, perquè crec que Fran Ferri, si no era diputat, ja poc li quedava. Estava allí Fran Ferri, correcte. Estava la gent de l'Esquerra NDP, hi havia gent... Però encara existia, ahir encara no existia Podemos. Ahir encara no existia. Bueno, però van convidar a tots, del Partit Comunista, de l'Intersindical, d'Escola Valenciana, de Joves d'Acció... Vull dir que no era només partit, sinó també moviments socials. I diguem, com tu bé has dit, bàsicament tot el món estava a gust en la seva organització, excepte els que estàveu coixos, que damunt és curiós perquè éreu d'una banda Cagell i d'altra banda Maulets. Els dos vau tindre la mateixa crisi generacional en un moment en el que, per dinàmiques de Catalunya, s'estava creant Arran, i al final Arran va néixer... Com va néixer? Jo ahir en Arran jo ja no estava. Ni tu ni ningú. Jo ahir no vaig posar, això ja va ser molt, els inicis sí que passaven pel costat, però no, ja no estava mai, ja no era important per a nosaltres. I sí, ja estàvem buscant eixa casa que estàvem dient antes, de que no existia, de que no trobàvem. I precisament tots tenien eixa casa menys pràcticament la gent de l'esquerra independentista, que alguns de nosaltres que van promoure lo de la ex valenciana i el manifest de maig
Vam acabar en el 15M i del 15M a les primeres assemblees de Podem. Tornarem a això. M'interessa saber més, o sigui, la crisi generacional que en aquest moment ocorre en l'esquerra independentista, perquè és que en aquestes assemblees de Podem acabareu Ferran Martínez, que venia de Cagell, i gent com tu, que veniu de Maulets. Sí, però ens unia el CPC. Ens unia, ens coneixíem i ja militàvem en el que era el CPC de Tarongers. Al principi estàvem allí i Ferran sí que és de la ciutat de València i ja estava en les assemblees, estava molt actiu. Per tancar el tema de l'ex valenciana, els que ho impulsen, que entenc que és bàsicament Esquerra Independentista, quin objectiu volien? Crear eixa casa que sentien que no anaven a tindre una volta acabada el CPC, l'etapa CPC? No ho sé, no, inclús Esquerra Independentista no va, o sigui, això no va ser Esquerra Independentista, de fet van tindre debats i l'Esquerra Independentista no va donar suport. O sigui, no va donar suport, diguem, a nivell nacional, però sí que la gent que ho impulsava en València, en el País Valencià, sí que eren militants, o no sé si en aquell moment ja passaren a ser exmilitants de Maulets i de Cagell. Eren membres, sí, membres individualitats. O sigui, no, a nivell col·lectiu no va quallar això, van tindre debats i debats bastant acalorats i no va eixir que l'esquerra a nivell juvenil entrarà en aquest tipus de manifestos i demés. Per què? No ho sé. La veritat és que a nivell intern, després també en Podemos i això, a nivell intern tens que estar molt actiu i tens que tindre molt d'estómac com per a fer vida orgànica. I no sé, és que al final les discussions no són ni ideològiques a voltes. És com, si tu dius que sí, jo dic que no. Que és el que passa en molts col·lectius, no? És simplement, doncs, no n'hi ha postures, n'hi ha, no sé, actituds o caràcters que enfronten i van molt més enllà de la ideològic, no? És que igual ideològicament pensar el mateix, però pot ser per caràcters, per això, no. Si tu dius sí, jo dic que no i ja està. Oh, yeah. Llavors ens trobem que es quedeu sense casa, per entendre'ns, i això en una de les primeres entrevistes d'aquest programa en Ferran Martínez ja vam parlar, o sigui, simplement buscàveu un lloc on continuaren les vostres inquietuds i apareix una cosa que es diu el 15M. Correcte. Jo el 15M el vaig viure en el meu poble i no, ací a València no vaig entrar a formar-ne part. Jo pensava que calia descentralitzar-ho i nosaltres vam ser part molt activa en el que va ser la campanya d'Endènia i també l'intent de replicar-ho a Benissa, que més enllà de dos o tres concentracions i de més en suport no vam poder anar a més. Sí que ahir per a reiniciem sí que és algo positiu, perquè aquí molta gent major sí que es desmascara un poquet de, sí que té aquesta inquietud, se li activa aquesta actitud que antes estava un poc amagat i sempre jo sempre he intentat en clau, o sigui, tot això intentar extrapolar-lo al meu poble, a la meva comarca, per descentralitzar, no? Allò que sempre tot passa a València, doncs intentàvem els caps de setmana, mobilitzacions i demés. De fet, vam fer la plataforma que es deia Benissa es mou. Benissa es mou i vam fer les concentracions del 15M, vam fer també doncs, allò que contava de les retallades i tal. Sempre ha sigut una actitud d'ampliar la base, ampliar i que cada volta més gent intentarà ser més activa políticament al poble. Això porta a una candidatura com a d'Unitat Popular, nom Reiniciem Benissa. La cosa agafa gràcia i, de fet, probablement no, entre Guanyem i Reiniciem serien els dos noms que més se van repetir en totes aquestes candidatures que van aparèixer vinculades a Podem.
Sí, reiniciem per Benissa. Després i per Canals i després també lo del comú, en comú, també n'hi ha molts. En Vinaròs també n'hi ha alguna cosa, crec que encara continua. I sí. Jo la veritat és que estic molt content del que vam fer amb Reiniciem. Nosaltres anàvem tots els dissabtes al mercat en una bústia groga gegant i en cartes per a que la gent participara, per a que la gent opinara de l'estat del poble i de més. Va ser una acció molt bona. També ens van fer com a agrupació d'electors. De fet, encara ho som, una agrupació d'electors. Són les segones eleccions que ens presentem com a agrupació. En Benissa són 500 firmes les que has de recollir i les recollim sobradament, i en aquest suport del poble el que fem és presentar-nos. La veritat és que és una feina, no? Perquè al final tindre un paraules polític et facilita moltes les coses, però nosaltres no hem anat mai a aquesta via fàcil i pensàvem que era una bona idea, que si el poble ens donava aquest suport era perquè volíem aquesta candidatura, i si no arribàvem a aquestes firmes és que igual no, el poble no estava encara en aquestes coordinades, no? Podem parlar un poc també de l'etapa en Podem. Si no m'equivoque, tu deixes Podem després que es cancel·lara, diguem, la possibilitat de repetir el moment, les candidatures en definitiva de confluència entre tot l'espai que hi ha a l'esquerra del Partit Socialista. Jo deixo Podem quan ens presentem com a la Valenciana i els nostres diputats se'n van al grup de Podem i no fan un grup en la gent de Compromís, un grup propi. Això va ser la motivació. Jo vaig entrar en Podem perquè veia que era una oportunitat, perquè era aire fresc, i també d'intentar seduir a tota aquesta gent d'esquerres que igual Compromís no podia arribar, i en una nova marca i en un nou discurs sí que podíem arribar. I la idea era com, ostres, a mitjà termini jo ho veia com una possibilitat de confluir, no? De confluir en Compromís, perquè per això, perquè la unió fa la força, tenim molts amics en Compromís, tenim moltes dinàmiques en Compromís. I va ser un col dur de separar-se ahir, i a mi em vaig desil·lusionar molt i m'ho vaig deixar. És gent en la que heu coincidit en els concerts, és gent en la que hem coincidit quan Bologna, encara que és segurament la majoria de gent de Compromís fora del BE, encara, bueno, hi hauria molts del CPC que acabarien trobant la seva casa a Compromís. Heu coincidit en ells més o menys via acció cultural? Sí. Sí, era la gent que estava, o sigui, que tenia inquietuds, i com nosaltres al final. I ja et dic, nosaltres, jo en la marca Podemos no li tenia eixe amor com qui li té amor a la marca de Partit Comunista, per històric o Esquerra Unida i demés, sinó que jo ho veia com un instrument pur i dur de poder arribar a més gent. Poder arribar a més gent que igual no estava polititzada o igual tenia alguns prejudicis cap al valencianisme i que podíem aplegar i per a sumar-los, no? Però bueno, això no va poder ser, i jo d'això executiva me'n vaig. Ja n'hi ha un moment que no estic en res d'acord i dimitix. I deixem-ho així, perquè la veritat és que ens estem menjant molt, molt de temps analitzant aquesta etapa 2005-2015, per dir-ho d'alguna manera. I bé, la resta ja està a les meroteques. Parlem un poc de 3DEU, no? Perquè també més o menys és en aquesta època quan naix. Sí, 3DEU naix com a idea en 2011. I això, el que comentava antes, de que fem un blog... I comença a anar bé. En aquell entonces em parla Mario Sancho i em diu, ostres, has tingut una idea boníssima, jo precisament volia fer algo així
per què no ens juntem i ho fem entre els dos? I vaig dir, ostres, perfecte. Ell venia de lo que és l'AEC, l'Associació d'Estudiants de Comunicació, que tenien ells les seves pròpies problemàtiques, molts eren del CPC, però era com una problemàtica molt específica de comunicació a nivell d'horaris i de més de facultat, i van fer algo molt, molt ampli, molt transversal, per ajudar per aquestes injustícies molt concretes de la facultat. Entonces, a nivell de d'això, Mario i jo congeniàvem molt bé i vam fer algo de 3-10 més seriós encara. Publicàvem tots els dies, quedàvem pràcticament tots els dies per polir-ho i de més. I ens arriba la primera feina havia orxat a Sound System, que ja es coneixíem de fa temps del Festa Origen i de més, i ens diuen, ostres, que esteu ahí en 3-10 i sou estudiants de comunicació audiovisual, Mario era estudiant de comunicació audiovisual, què vos pareix si pels 10 anys d'orxata veniu i graveu el concert en Alboraia i d'això traiem un videoclip? I van dir, ostres, pues seria una cosa molt guai. I així va ser. Nosaltres vam gravar aquest concert i vam cridar a qui seria Pau Berga, el nostre director per excel·lència de 3-10, i es va formar el trio, no?, d'alguna manera. Mario per un costat, jo i Pau Berga. Teníem perfils diferents i la veritat és que pues, van tindre uns primers anys molt guais de fer molts videoclips. Arran d'aquest videoclip van eixir molts, molts més, de Los Chicos del Maíz, d'Espencat, hem fet de La Raïd, hem fet de Smoking Souls, hem fet moltíssims videoclips a partir d'ahir. En aquest videoclip d'Orxata ix Ferran vestit de muixaranguer en el Trinquet Pelayo fent de... Colp a colp. Correcte, colp a colp, fent de basco ahí en l'estret. Sí, m'acabes de donar una per a mi és una primícia el que m'acabes de dir, i mira que jo m'ha vist ixe videoclip, de fet. Sí, Ferran ahí. És el videoclip, si no m'equivoco, és el videoclip del remix, o sigui, correcte, el remix de l'això, que és el que gastem de sintonia quan el programa Colp a colp. Correcte. Sí, sí. Ara quan arriba a casa el primer que faig és posar-me el vídeo. Sí, sí, no, i crec que també ix, no me'n recordo, el cantant de Zanussi, i la veritat és que, home, revisant, i veus qui ix i on estem. Bé, de videoclips, jo crec que heu fet molts, no? També el de Zoo de Caperavall és vostre. Correcte. I el de Vida de Smoking també? També. Hem fet moltíssims videoclips i hem guanyat alguns premis. Hem guanyat el Carles Santo per l'últim de Prozac Sub, hem guanyat en The Rocks, en Espencat, en Zoo, hem guanyat Ovidis Monllor del Com, en Smoking, en Prozac, en Zoo, quasi tots els anys estàvem nominats. També van traure de 3-10, va néixer Mai Mai també, que era el grup de Mario Sancho com a cantant i Pau Berga de baix. No, Pau Berga tocava la guitarra, Mario el baix i cantava. I Pau Bella estava a la bateria. Que ahir, en el videoclip, ix Pablo Iglesias llevant-se la careta esta de filibusters. En aquell entonces pues, portaven com una caputxa i uns conillets i tal. Van fer una campanya que va triomfar bastant. Parlem també del portal web, perquè en definitiva també vam en aquest portal web i aquesta transversalitat, ho has comentat abans, te dona igual que parlen castellà que valencià, cal crear un producte que sigui atractiu per a diversos perfils de gent. Sí, i així portem quasi 10 anys ja, entre 10. Hem sigut capaços de liderar d'alguna manera el que és... un poc, bueno, liderar, jo que sé, acompanyar el sector, l'explosió de la música en valencià i l'explosió de la música en directe del País Valencià. Nosaltres, pues, això, hem ressenyat pues, milers de discos, bueno, centenars de discos, centenars de cançons, nous grups,
col·laboracions, i la veritat és que estem molt contents de tota aquesta tasca. A nivell de 3DAO també van treure el Festiu, que és una guia de festivals valencians que portem, que van fer 8 edicions. Ara en la pandèmia la van transformar en el fanzine Foguera, en la que han col·laborat més de 40 artistes i escriptors, i és una cosa que estem molt orgullosos, perquè és un producte, tenim un producte que és online, que és 3DAO, tenim un producte que és físic, que és Festiu, que esperem que torni pròximament, i també tenim la tercera pota, que són els premis 3DAO. Parlem un poc dels premis, ja tenen 3 edicions. Quin era l'objectiu en els premis? Perquè de premis anem sobrats. Tenim els Ovidi, tenim els Carles Santos, tenim... Sí, correcte. A veure, els premis naixen per ser interdisciplinars, que no siguin de música, i també naixen per aglutinar a la gent jove que està fent coses al País Valencià. Diguem que el sufix dels Premis 3DAO és els guardons a la joventut creadora o creativa valenciana. I en aquell entonces pues, decidim dir, mira, estem parlant de YouTube, ja estem parlant de youtubers, ja estem parlant d'instagramers, ja estem parlant de gent que crea contingut, estem parlant de... perquè intentem això, ampliar, tornar a ampliar la base, i passem de sols parlar de música a parlar d'entreteniment en valencià, perquè creiem que la pròxima batalla que s'anava a viure anava a ser el que és internet, perquè sí que és veritat que la música sí que n'hi ha una certa, arribem a una certa normalització, i ara estem en la mateixa tessitura que quan començàvem la música en valencià a nivell d'internet, de creació de contingut en internet. Entonces, ven que n'hi ha moltes il·lustradores, molts de creadors de contingut, que així a la ràdio i la televisió públiques, i així en nous programes amb gent jove, pues anem a fer uns premis i ajuntar a tota aquesta gent inquieta que està movent-se pel País Valencià i necessita un punt de trobada, de networking, al final, per a que es trobi i nasquen noves sinergies. Al final, els premis és el premi en si, és lo de menos. Per a nosaltres el valor dels premis és poder ajuntar a tota aquesta gent que es conega i que d'alguna manera parlen entre si. Per exemple, el primer any va vindre gent del Baix Segura que no havia pujat mai, que no coneixia Auxili, que no coneixia Smoking, que no els coneixien de vist, o sea, de parlar en ells físicament. I pues, van eixir col·laboració, eixin col·laboracions, després estava el promotor este, el promotor l'altre, i la il·lustradora tal, i eixin sinergies de col·laborar entre tots, molt boniques, i pense que positives, i que s'ha donat, després també estaven la gent de Valentubes, també estava ajuntant-se, i es van desvirtualitzar, per exemple, ahir, per primera vegada, tots els creadors. Vull dir que fa aquesta funció de lo que diuen del networking, no? Abans has parlat de la batalla que s'està disputant a internet. Podem dir que l'estem perdent de pallissa o...? La batalla l'estem perdent de pallissa. Normalment era un espai bastant lliure i bastant lliure, però ara l'extrema dreta s'ha posat les piles i reduint-ho a nivell de domini lingüístic, veiem com de sobte tota aquesta gent que nosaltres veiem una internet d'amics, una internet de fòrums que parlaven la nostra llengua, ara n'hi ha un internet de continguts cada volta més feroge, més competència, més fama, més sponsors, i clar, ahir la nostra llengua no està pràcticament reflexada. Doncs aquesta és la batalla. Jo entenc que forma part d'aquesta continuació que va ser produir, o sigui, que existira l'escola pública en valencià, després que existirà la música en valencià, i crec que la pròxima batalla és que existisca un internet en valencià, perquè el futur és internet, i si no estem ahí, si els nostres
fills o generacions posteriors no tenen referents en la nostra llengua, va ser difícil que la continuem percebent com a moderna, percebent com a útil. Nosaltres som fills d'aquesta escola i fills d'aquesta música i com tenia aquest prestigi l'hem seguit parlant, entenc, saps? Perquè teníem els nostres referents. Però ara un xaval no escolta Espencat, escolta trap estadounidenc o espanyol o mil històries, ara ja no s'escolten discos, ara la indústria ha canviat i estan tot el dia enganxats a Ibai, estan enganxats a Auronplay, i Rubius, etc. I falta aquesta presència de que és lo que és l'entreteniment siga en València. Has parlat de la música, la nostra generació, i concretament la nostra, que és la que agafa de pleno el boom de la música en valencià, diguem, tenia una escena i tenia un espai de socialització, però la generació immediatament anterior a la nostra, els seus referents musicals també eren en castellà o en anglès, vull dir, en aquest sentit tampoc no... Sí, eren en castellà i per això van ser els pioners, d'agafar i fer-ho en la nostra llengua. I ara també en internet n'hi ha pioners que ho fan en la nostra llengua, però està bé que n'hi hagin aixòs Julio Bustamante, eixe Miquel i 4Z, està guai que existisca eixe el tall d'internet, no? Eixos pioners, però ara falta que n'hi hagi uns obrint pas, uns la gossa sorda, uns espencat, uns, saps? Que existisca tota aquesta massa de creadors de continguts. Ara diguem que estem en una fase embrionària de gent pionera i ara hem de remar tots cap a la direcció de que n'hi hagi verdaders creadors de contingut. Jo penso que en Catalunya sí que estan aconseguint que n'hi hagin, diguem, influencers de veres en números en Catalunya i crec que hem de despentar cap a ahir, cap a que n'hi hagin aixòs. Si fem el símil, no? Ara estem en Julio Bustamante, ara necessitem els obrim pas, la gossa, el despengat de l'entreteniment en valencià. Clar, és que en música sí que trobaríem paral·lelismes. Ara en literatura tindríem el cas de Noruega, que després de petar, o primer ho han petat en València totalment, i ara per fi estan pegant el bot ara mateix mentre gravem al mercat de Barcelona, al mercat català. Fa falta alguna cosa feta així que puga tindre un mercat de masses, diguem, en tot el domini lingüístic. Jo crec que el límit, el límit del País Valencià l'hem de trencar. Perquè la nostra llengua es parla, parlen 10 milions d'habitants i no té sentit fer contingut per a 5 que som, sinó bueno, per a 5 milions d'habitants, però no de parlants. De tota manera, també és veritat que Zo és el grup, realment el grup que ha trencat fronteres del tot ha sigut Zo, que Zo, diguem, ha aconseguit arribar també a l'espai castellano parlant. Sí, no, però em referia que és important que no ens quedem al País Valencià la gent que fa contingut en valencià, sinó que n'hi ha 10 milions de persones que entenen i parlen el català. Vull dir que hem d'estar més units o enfocar el nostre entreteniment a 10 milions de persones, no als valencianoparlants, sinó a tota la gent, perquè internet no té fronteres. Antes la televisió arribàvem a lo que arribàvem, o en concerts arribes lo que arribes, però internet és molt més ampli i tens tota aquesta possibilitat. Doncs cal aprofitar i expandir-se d'alguna manera, que les corporacions de mitjans de comunicació i que els governs aposten per una unitat d'acció a nivell d'entreteniment en la nostra llengua. Se'ns està acabant l'hora, no hem parlat de la televisió, que si no m'equivoco són dos projectes que ha fet 3D per a televisió, un València-Califòrnia, que és en certa manera, si no m'equivoco, València-Califòrnia és un poc un testament de tota aquella escena musical que m'he estat comentant. Correcte, València-Califòrnia recopila tots aquests anys de festiu, de guia de festivals, recopila tot això bagatge que tenim en 3D, i ho transforma en una ruta on Senya i Nelo es passen 3 mesos en furgoneta visitant
el bo i millor de la nostra escena musical. I en terra de festivals? I en terra de festivals, el mateix en Javi Báñez. Se'ns ha quedat molt curt terra de festivals perquè només vam anar a 8 festivals i realment tenim moltíssims més. Vam anar als festivals més grans, però crec que queda molt, molt per viure i per radiografiar. De tota manera, al final la televisió cada volta, i sobretot en les franges d'edat que, diguem, hem estat parlant, cada volta té menys audiència. Hem parlat de que internet és el futur. Quines idees té ara mateix Òscar Piera en el cap? Les nostres idees entre els 10 van cap ahir, el que hem parlat. Entreteniment en valencià. Vull dir, aquesta batalla de que la gent que vinga darrere tinga mecanismes per a expressar-se, per a crear en valencià. Tenim molts projectes, tenim alguns projectes en col·laboració amb l'Escola Valenciana i demés, de per poder d'alguna manera ara eixamplar eixe espai. Bé, jo crec que és una reflexió bonica, Òscar, podem deixar-ho així. Moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del programa i ja saps que tens la porta oberta per tornar sempre que vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Francesc. La veritat és que se m'ha fet supercurt i ens han deixat mil coses que parlar, però bueno, ja d'ací 10 anys fem una mirada enrere. D'ací 10 anys segur que hi ha moltes més coses a explicar.